Doncs benvinguts i benvingudes a aquest taller de la jornada de transferència dels Premis Respon.cat 2024, que correspon al reconeixement al programa ambiental de col·laboració. Cada any, després de l'acte de lliurament dels premis, fem una sessió on poder parlar amb les empreses i organitzacions premiades. Ens interessa generar aquests espais d'aprenentatge, on poder conèixer com es gestiona la responsabilitat social empresarial i on poder també comprendre les dificultats que han hagut de superar les empreses guanyadores. En aquest cas, l'empresa premiada és d'Equarrels i tenim amb nosaltres a la Beatriz Varas Peralta, gerent d'Equarrels. Podreu trobar a la web de Respon.cat les altres experiències i empreses que han merescut aquest reconeixement. I ara, pel xat, l'Andrea ens passarà la fitxa de bones pràctiques. Andrea, sí, ja ens l'has passat. Fantàstic. Molt bé. Per part meva, he tingut el privilegi de poder conèixer aquest projecte profundament. No obstant, la millor forma d'explicar qui són i què fan és que veiem el següent vídeo que heu preparat. Compromís, ètica societat i motivació per continuar endavant. Reconeixement Respon.cat 2024 al programa empresarial ambiental de col·laboració. Equarrels aposta per transformar el model d'alimentació col·lectiva, oferint una gestió ecosostenible adaptada tant a escoles com a residències pels col·lectius més vulnerables. Els seus menús es preparen a les cuines dels centres amb productes frescos, ecològics, de proximitat i de temporada. Treballen conjuntament amb les comunitats educatives i socials per promoure hàbits alimentaris saludables, sempre respectant les necessitats i els ritmes d'infants i joves. La motivació de l'origen d'Equarrels va ser a través de que vam detectar el que menjaven els nostres fills a la seva escola. A través d'una xocolatada que va fer el David, a través de l'AMPA, va veure que era l'alimentació que menjaven els nens i a partir d'aquí vam decidir que podríem fer-ho alguna millor. Això va passar al voltant del 2010, aproximadament. Aleshores vam estar treballant en crear aquest projecte i vam arrencar el setembre del 2013. Les característiques dels nostres aliments són ecològics, en un 85-90%, de temporada, de proximitat, en un 75% i un 100% de frescos. Doncs els nostres productes impacten positivament perquè al ser ecològic no tenen pesticides ni productes químics que puguin malmetre la terra. Amb els nostres productors i productores que són petits, la nostra manera de relacionar-nos és molt directa i és molt propera. Per exemple, una vegada a l'any es planifiquen cultius amb els nostres proveïdors i això fa que la nostra xarxa de contactes sigui més justa i molt més pròxima. Doncs abordem les 3 R's tant des de cuina com menjador. I el que fem és, sobretot a cuina, el que fem és utilitzar formats grans per evitar el màxim possible els residus. I, per exemple, a cuina el que fem és reciclar els olis de fregir. El departamento de compras de Equarrels, que es muy exigente, está siempre en contacto con el nuestro y básicamente nosotros cada semana le hacemos la oferta de lo que tienen los pequeños agricultores y agricultoras ecológicos de Catalunya. Equarrels a dia d'avui col·labora amb diferents entitats, sobretot de caire social i de diferents maneres. Per una banda col·laborem amb Sonrises de Bombay, ACNUR, UNICEF a través de donacions periòdiques. Per una altra banda, amb el tema laboral col·laborem amb diferents entitats d'inserció laboral. I amb el tema alimentari, els excedents de producció que tenim als menjadors
en determinats moments els venen a recollir Nutrició Sense Fronteres, que aleshores s'encarrega de distribuir-ho. Sí, el nostre projecte de malbaratament consisteix principalment en conscienciar els nostres usuaris i usuàries, o sigui, els nens i nenes que venen al menjador d'aquest malbaratament. Ho fem amb un projecte que ha durat tot un mes a l'escola, cada dia. El que fem és posar a la seva abast... Primer els expliquem què vol dir malbaratament alimentari i el que fem és que cada dia recollim tots els residus, un cop s'ha acabat l'activitat, el menjar, el menjador, i passem tot allò que sobra, a més ho separem en diferents cubells. EcoRail para nosotros es como una parte más de la familia, o sea, siempre están dispuestos a apoyar al agricultor, siempre están del lado de la agroecología y del producto, se adaptan en todo lo posible, se hacen esfuerzos, hacen mucha pedagogía con las escuelas, se nota la mano que tienen con las escuelas a la hora de transmitir los valores. EcoRail sempre té el neguit de millorar a nivell medioambiental i una de les maneres, nosaltres estem associats a la XAMEC, que és la xarxa agroecològica de menjadors escolars de Catalunya, i en aquests moments treballen en un projecte d'I+D per elaborar productes de base vegetal a fi de reduir també el consum de proteïna animal. Això comporta reduir consums d'aigua i contaminació que va vinculada al consum de proteïna animal. Per EcoRails haver rebut aquest premi és un reconeixement de l'esforç que portem duent a terme durant aquests 12 últims anys. I cada premi és molt benvingut i ens dona empenta per continuar treballant en aquesta línia. Doncs per EcoRails haver rebut aquest premi representa un reconeixement a la feina ben feta, és com, aneu pel bon camí, i també un estímul per seguir buscant què més podem fer pel medi ambient. Nos hace mucha ilusión que un proyecto como EcoRail reciba este reconocimiento, este premio. En estos 12 años que hemos estado al lado de EcoRail hemos visto un crecimiento muy sólido, de pequeños pasos pero muy sólido, sin perder clientes, siempre aumentando, siempre cuidando. Servei, responsabilitat agroecològica, qualitat. Realització d'un compromís i una utopia. Molt bé, doncs després d'aquest vídeo tan ben explicat, crec que la millor manera d'aprendre d'aquestes dificultats i que com a empresa que es diferencia de la seva competència ha hagut de superar i de fet crec que segueixen dia a dia havent de superar és que la Beatriz Varas, la seva gerent, ens ho expliqui de viva veu. Endavant. Moltes gràcies, Maria, i moltes gràcies a Respon.cat per aquesta oportunitat de poder presentar el nostre projecte i poder posar sobre la taula les dificultats i motivacions que ens han portat a intentar ser una empresa el màxim responsable possible. Gràcies també a totes les persones assistents. Inicialment jo volia portar una presentació d'EcoRails. Sí, hi haurà algunes coses que ja se solapen amb el vídeo, però si us sembla bé, Andrea, comparteixo. Es veu bé? No es veu? De moment no ho... No ho estem veient. Mira a torno veure a si has compartir. compartit l'aplicació concreta del PDF. Sí, Ara sí. Ara Ara falta sí? posar-la en pantalla completa. EcoRails
Ecoarrels, una mica com es menciona en el vídeo, comença el seu camí al setembre del 2013 i neix doncs, amb la missió principal de canviar el model que existia en aquells moments dins de l'espai de migdia. Principalment intentàvem buscar l'excel·lència a l'hora d'alimentar els nostres fills i filles, doncs, que en molts casos havien de passar quasi tot el curs escolar alimentant-se dins l'espai de menjador. La nostra finalitat era també poder treballar amb escoles en les que volguessin incloure el servei de menjador que formés part del projecte d'escola. Això, en alguns casos és més difícil, en altres escoles en les que tenen un projecte d'escola verda, doncs segurament és molt més fàcil tota aquesta inclusió i aquest acompanyament per a ambdues parts. Principalment el que nosaltres vam valorar a l'hora de crear el projecte d'Ecoarrels va ser el producte alimentari. En aquest, una varietat alimentària basant-se en productes frescos, de temporada i de proximitat, i això podia enriquir els nostres menús i donar una varietat, aquella varietat que ens proporciona la terra. A partir d'aquí, l'empresa es crea a través d'uns valors que intentem transmetre tant a través de la cuina com a través de la part més pedagògica i de transmissió cap als nostres infants. I per altra banda, l'acompanyament de tot aquell factor humà tan imprescindible i que es relaciona tan directament amb els nostres usuaris. La part que no es veu, que és la part més administrativa i que és la part més d'estructura i que és la que mou tot aquest gran vaixell, i després aquell personal de primera mà, que és el que està directament a les escoles treballant amb els infants o a la part de la cuina elaborant aquests menús. Nosaltres vam considerar que la millor manera d'alimentar els nostres nens o el producte de màxima qualitat que els hi podíem oferir era aquell que estava principalment lliure de pesticides i lliure d'antibiòtics i altres productes fitosanitaris afegits. En aquest punt vam considerar també que el producte ecològic era, evidentment, aquest, l'escollit. No podíem entendre el producte ecològic sense que fos de proximitat. Per nosaltres era impensable poder portar un producte ecològic més enllà de les nostres fronteres i, evidentment, la temporalitat ens proporciona tota aquesta varietat del que ens aporta la terra. Tot això ens ha implicat el poder treballar un contacte just i proper amb el productor local i d'aquesta manera també hem cregut que enfortíem l'economia local del nostre territori. Per altra banda, un altre dels productes que sempre fem servir és el peix fresc en els nostres plats, intentant respectar la temporalitat segons vedes i temporalitat de captures. Aquí teniu un petit exemple, un petit mapa d'on estan els nostres principals proveïdors del que seria fruita i verdura. Nosaltres treballem a través d'Ecocentral, tot l'abastiment de les hortalisses, i ha sortit l'Alejandro, i ells fan d'annexa entre tots els pagesos, i aquí podeu veure una miqueta on estan els principals productors que ens abastim. Nosaltres ens guiem i treballem a través seguim el PREME, que és el programa de revisió de menús escolars que treballa la Generalitat per assessorar i guiar els menjadors escolars i sobretot a les famílies per orientar-los com seria el menjador que ells promouen i que creuen més adient. El PREME va canviant constantment i la seva tendència principal és reduir la proteïna animal, fomentar molt més la proteïna vegetal, evidentment la reducció dels ensucrats, i tot i que el PREME no parla de productes processats, ni congelats, ni preelaborats, sí que per nosaltres és una premissa imprescindible. No podríem entendre aportar un producte de tanta qualitat si no l'elaboressin directament a les cuines dels propis centres i que pogués sortir de la cuina
al plat dels usuaris. I la nostra cuina principalment és de tendència mediterrània i tradicional, que és la que sempre hem conegut a les nostres llars, tot i que el model actual va variant una miqueta. Per nosaltres, el projecte d'Ecoarrels ha de treballar conjuntament els dos principals equips que resideixen en un menjador escolar, que és la part de cuina i la part més pedagògica i més acompanyament als usuaris per conèixer quina és tota aquesta filosofia i treballar l'educació alimentària. Com a projecte pedagògic, treballem principalment l'autonomia dels nostres infants, intentant-los dotar de responsabilitats en relació a la seva etapa de maduresa i de creixement. Aquí treballem els hàbits alimentaris, els hàbits a la taula, els transmetem aquests coneixements que nosaltres tenim, la temporalitat, els orígens dels productes. En alguns casos hem presentat alguns pagesos, hem intentat fer aquest acostament. Per altra banda, tot el que és el tema de la sostenibilitat i medi ambient, i això ho fem a través d'activitats com, per exemple, el tema del malbaratament alimentari. Tenim altres projectes en què els infants dissenyen el menú d'un dia, després d'haver treballat una part de la roda dels aliments, i a través d'unes activitats pedagògiques que treballem al llarg d'un trimestre, d'un mes, depèn del tipus de centre, aleshores ells elaboren un menú i el dissenyen per tot el menjador de l'escola d'aquell dia. A l'hora de fomentar l'autonomia dels infants, hem de conèixer els propis riscos que genera, hem de fer un bon acompanyament per part de l'equip pedagògic. Creiem que això els millora la seva autoestima, la seguretat, evidentment genera cohesió de grup i sobretot també aporta un valor de respecte cap a les persones que els acompanyen en l'espai de menjador, que no només vegin el monitor o monitora com aquesta figura, sinó com un acompanyant i una persona que no és només un cambrer, sinó al qual se li ha de tenir un respecte i intentar valorar la feina que fa en el dia a dia. Habitualment hi ha una participació molt activa dels usuaris en el servei de menjador. Per una banda, per exemple, ubiquem bústies de suggeriments en aquests espais. Aleshores, els infants poden expressar els seus suggeriments de la mateixa manera que les seves queixes. Vam trobar aquest sistema també interessant, no només fer-ho a través de l'equip educatiu pedagògic que els acompanya, sinó d'una manera en què ells potser veiessin més preservada la seva intimitat i es sentissin més còmodes a l'hora de manifestar les seves inquietuds. Hem treballat, com podeu veure a la foto 2, a través d'activitats de lleure. Hem fet també entrevistes als cuiners o l'equip aquest de cuina que sempre està més amagat i que no acostuma a tenir aquest contacte tan directe amb els usuaris perquè vegin quina és la persona que els hi cuina i quin és l'equip que també està darrere i els acompanya. En molts casos intentem fomentar que el cuiner pugui sortir al menjador, interactuar amb els infants, els pugui explicar d'on prové l'aliment que estan consumint en aquell dia, com s'ha elaborat i que els doni una mica d'indicacions sobre què és allò que estan menjant. També hem fomentat el concurs de receptes saludables, que posa aquí l'EcoChef. Aleshores, les famílies que volen participar fan un vídeo dels seus fills cuinant, es fa un petit concurs i aleshores surten premiats o guardonats amb aquest diploma també de bones pràctiques i aquests petits xefs. I després una altra pràctica que hem fomentat molt, sobretot en els cursos de primària de 6è, que és l'últim curs que estan en el centre educatiu, perquè normalment ja després van a l'institut, a no ser que sigui una escola que faci tota la continuïtat, els hem fet tallers de supervivència en el qual es treballen diferents plats, si no recordo malament són 3,
una base de llegums, una altra em penso que és una truita de patates, així com feia el Ferran Adrià, no? De patates chips. I bueno, el que pretén és donar-los petits tips que perdin la por a la cuina i que vegin que d'una manera o altra ells també a poc poden anar guanyant autonomia en aquesta etapa en què moltes vegades igual l'horari familiar no coincideix amb el seu horari escolar. Aquesta activitat sempre els ha encantat, la veritat. L'hem fet normalment a l'estona de lleure després de que hagin dinat i han tornat a dinar allò que han cuinat. Vull dir que ha sigut de bastant èxit i la veritat és que els infants s'impliquen moltíssim. Com a activitats perquè ells puguin conèixer què és el que mengen, doncs una activitat xulíssima i que els encanta, per exemple, és la foto que hi ha a baix, no? La pesolada. Acostumem a fer-ho una vegada a l'any. Nosaltres que residim aquí al Maresme, doncs, bueno, podem gaudir d'aquest producte tan interessant. Aleshores, doncs, acostumem a fer-los aportar aquests pèsols a les escoles amb beina, els nens més petits les manipulen, els pelen i a partir d'aquí, doncs, des de cuina es fa un petit acompanyament o un plat per un dia, que normalment és el dia següent d'haver fet tot aquest procés. Treballem, hi ha doncs, el semàfor d'alimentació, no? D'aquells productes que són més perjudicials per a la nostra salut, i aquells que són alts, no? Ja ho veieu, no? Com aquí un semàfor vermell, el groc i el verd, i doncs això simplement es basa també una mica en la piràmide nutricional. En els usuaris més petitons, aquells de les etapes infantil, vam trobar una mascota, que és el senyor Bròfil, que sobretot és un gran acompanyant en aquesta etapa tan dura per als nens que entren a l'escola per primera vegada, que és infantil EI3, en què venen de normalment una escola bressol o una criança a casa en què hi ha una atenció tan propera, doncs clar, el fet d'estar en un espai molt més gran, amb un altre tipus de gestió, moltes vegades necessiten d'aquest acompanyament i recolzament. Aleshores, bé, aquests nens de tant en tant se'l poden emportar a casa i sempre intentant fomentar i motivar que tastin aliments o que s'intentin acabar allò que es troben en el plat. Només heu comentat, treballem molt el malbaratament alimentari, és una base principal de les nostres activitats a lleure perquè creiem que va molt vinculat al tipus d'alimentació que donem. I per una altra, els hàbits a la taula, en què ja des d'una edat temprana però adequada, comencem a introduir, per exemple, estris com el ganivet. Potser a la primera etapa amb productes molt més o amb aliments molt més tous com és una truita, algú que els comenci a donar aquesta traça. Treballem, com podeu veure, aquesta companyonia entre tots els companys que es donen suport entre uns als altres, treballem el tema dels drets dels infants, la tolerància, el dia del bullying, el dia de la dona, és a dir, dins del servei de menjador es treballen molts fets que succeeixen en el nostre dia a dia i els treballem de la manera més adequada acorde de la seva etapa i edat en aquell moment. Altre tipus d'activitats que també preparem, tallers de descoberta, activitats esportives. I una mica també la base i el motiu de que estiguem aquí és aquella responsabilitat social i que Ecoarrels d'una manera o altra ha dut a terme en base als seus propis valors i de les persones que el composen. A nivell social, mediambiental, equip humà. Potser després, quan acabem el vídeo, entrarem una miqueta més detall a desgranar-los. Per poder acreditar tot allò que nosaltres venem com a projecte d'Ecoarrels, vam creure convenient i necessari poder-nos certificar
a través de diferents auditories. En aquest cas doncs, tenim Intereco, que principalment el que certifica és el segell ecològic d'aquests productes. Treballem també amb Ecolocal, que també garanteix, tant Intereco com Ecolocal, la proximitat d'aquell producte. I després, perdoneu que m'he avançat, que el tenim aquí, i després altres acreditacions a les que també disposem, com és Slow Food, que som dels primers menjadors escolars en tenir aquest guardó. Fins no fa gaire Slow Food només atorgava aquest reconeixement a restaurants i van obrir aquest reconeixement també a altre tipus de col·lectivitat, a la cuina per col·lectivitats. I en aquest cas, amb menjadors escolars, també tenim aquest reconeixement. Per una altra banda, com he dit que ampliaria després, però sí que és veritat que col·laborem amb diferents entitats d'inserció laboral. I el guardó que hem rebut aquest any de Respon.cat, que per nosaltres ha sigut un gran reconeixement, tant com hem dit al vídeo, aquell esforç i aquella feina que nosaltres creiem que ben feta, però que sempre, evidentment, millorable en el dia a dia. L'any passat, també en el 2024, vam rebre un guardó similar de responsabilitat social a Mataró, i hem treballat i hem col·laborat amb el segell Bossa d'aquí, que el que intenta promoure és l'ús en els menjadors escolars del producte de quilòmetre zero, ecològic, de proximitat. I la manera és de poder donar aquest reconeixement a l'escola que escolleix un menjador d'aquestes característiques o una empresa que gestiona segons aquest model, és portant músics i cantants del nostre territori, acostar-los a les escoles, i això és una activitat també molt interessant pels nens perquè surt una mica de la seva dinàmica del dia a dia. Aleshores, també els hem pogut acostar a aquells cantants que ells a vegades han vist a la tele o en diferents programes, i per ells ha sigut, la veritat, encisador i enriquidor alhora. Com comentàvem també al vídeo, col·laborem d'una manera o altra amb diferents entitats, organitzacions. En aquest cas, és a través d'aportacions econòmiques de forma periòdica. Formem part també de la XAMEC, que és la xarxa agroecològica de menjadors escolars, en la que es treballa per transmetre a través de tallers, xerrades, exposicions, tant dins de les escoles com a famílies. S'imparteixen diferents activitats per acostar aquesta agroecologia a les famílies. Per nosaltres, sempre existeix la necessitat de treballar i de veure el demà amb la mateixa il·lusió. Sempre intentem millorar i aprendre de les nostres errades, i el que volem és seguir treballant amb la mateixa il·lusió i amb la mateixa excel·lència per a aquell col·lectiu que és el més estimat, un dels més estimats i protegits per nosaltres, que és els nostres infants, els nostres fills, les nostres filles, i, evidentment, tot això ens porta a una consolidació professional i a una expertesa. A partir d'aquí, us deixo amb la frase aquesta del Nelson Mandela. Aquesta és una miqueta la presentació que nosaltres fem arribar a les escoles quan tenen un interès de canviar el model que tenen actualment en el seu menjador, i és una mica el resum que els hi fem. A partir d'aquí, ve Ecoarrels i una mica amb el vincle de la responsabilitat social hem anat fent diferents passes dins de la nostra organització. La primera, evidentment, és del tema de treballar un producte responsable, respectuós, tant en el medi ambient, en l'entorn, com el que creiem que és el menys
invasiu i impactant cap a les persones que el consumim. Aquest, sens dubte, doncs, és el principal valor amb el que va néixer Ecoarrels i que és el motiu d'aquest premi. A partir d'aquí, com és documentat, hem intentat emprendre altres accions, però tot això sempre ha sigut des de la nostra estima i les ganes de fer-ho bé, que és intentar treballar amb diferents empreses d'inserció social o amb el tema de finançament. Per entrar en detall m'agradaria explicar-vos una mica què és allò que nosaltres fem i quines són les dificultats que ens hem anat trobant i en alguns casos de quines maneres les hem pogut gestionar i en altres estem en el camí potser de fer-ho o necessitem d'altres iniciatives que també ens acompanyin. Sens dubte, a l'invertir una matèria primera d'aquestes característiques, el que fa és que els nostres costos de producció siguin molt més elevats i el nostre marge empresarial sigui molt més petit, per la qual cosa, en la gestió d'un menjador escolar com el nostre, cada cèntim val or. Nosaltres, per poder aportar aquest tipus de producte, passa per, tal com es veia en els vídeos, de negociar amb els nostres petits productors aquells preus que ells consideren justos per la feina que ells fan. És a dir, nosaltres no imposem una tarifa, ells tampoc. La seva voluntat és fer arribar aquest producte de qualitat als infants, perquè els nostres infants d'avui són el futur que tindrem demà. Aleshores, és una manera també de fer-los aquest acompanyament amb tota la feina pedagògica que hi ha al costat perquè ells es puguin empapar d'aquest tipus d'alimentació, que simplement és donar-li el valor que es mereix a la qualitat de la matèria primera. Evidentment, un petit productor no té la mateixa capacitat logística que una gran empresa, que altre tipus d'intermediaris. Aleshores, per això ens hem de buscar eines i en aquest cas Alejandro, que sortia en el vídeo, ha sigut aquesta persona que ha fet d'annex entre tots aquests petits productors per fer arribar aquest tipus de producte a les escoles. Evidentment, és un producte que està molt més sotmès a les inclemències meteorològiques, a tots els canvis a nivell com ens afecta la climatologia i també el tema de plagues. El fet de no utilitzar productes fitosanitaris, evidentment, dona aquesta opció de que hi hagi més vida en aquells aliments que nosaltres treballem. Per això mateix, la presència de microorganismes naturals és evident i aquells microorganismes no és que no existeixin en tots els productes, el que passa que la gran indústria alimentària convencional s'encarrega d'alimentar-los a través de productes químics i pesticides. En quant al tema, també hi ha un altre apartat vinculat al producte ecològic que fem servir i és que l'administració en aquest sentit no ens dona suport o no dona el reconeixement que es mereix davant de productes convencionals o davant dels productes convencionals, els de temporada i els de proximitat. I després, si ja ens anem una mica a mirar més en gran, hi ha unes normatives que són bastant inconsistents i incoherents, que, per exemple, al nostre país veí, que és França, sí que sigui obligatori incloure productes ecològics dins els menús dels menjadors escolars, cosa que aquí és una cosa que en cap cas es contempla, quan al final és un benefici per la salut dels infants i de tots, perquè creiem fermament que també un dels problemes amb tantes al·lèrgies i patologies alimentàries que existeixen avui en dia, moltes venen derivades d'aquella qualitat del producte i d'aquells químics que sense voler introduïm en el nostre cos. El fet de treballar la temporalitat ens dificulta el disseny dels menús, ja que ho hem de fer segons l'estacionalitat dels productes. Hem detectat al llarg d'un temps cap aquí que hi ha una manca de coneixement respecte a la diversitat alimentària
Creiem que també té molt a veure tot el tema de la globalització, que ha permès que puguis menjar pinya a qualsevol època de l'any, o aleshores aquells productes que ens dona la terra segons la nostra climatologia i les nostres característiques, la gent ha anat perdent aquest coneixement. Per tant, aquí no només hem de fer una feina amb els infants, sinó que d'una manera indirecta també hem de fer una feina pedagògica amb les famílies. Perquè moltes famílies desconeixen la varietat de verdures, per exemple, que ens ofereix el nostre territori, de la mateixa manera que hi ha infants que desconeixen que de forma natural el peix té espines, curiosament. El producte fresc també de vegades ens trobem amb moltes dificultats a l'hora, per exemple, amb el tema del peix fresc, per restriccions mediambientals, per vedes prolongades. No fa gaire es va tornar a publicar que venien unes altres vedes a nivell de pesca importants, i també és veritat que no hi ha una varietat de preus competitius degut a diferents regulacions i sobreexplotació que hi ha. Com he comentat abans, una de les dificultats amb les que ens trobem és que el nostre marge, al ser el nostre producte d'aquestes característiques i tenir un sobrecost, el nostre marge empresarial és molt més petit i, com us deia abans, cada cèntim és importantíssim i ens condiciona a tenir una molt bona gestió, per exemple, de compres. Evidentment, no podem treballar tampoc el malbaratament amb els nostres infants en els menjadors si nosaltres no fem una bona gestió de compres de les matèries primeres. S'ha de tenir en compte també que el producte fresc té moltíssima rotació dins d'una cuina, per tant és imprescindible poder treballar aquesta logística amb qui ens abasteix per tal que no ens carreguem de productes que no ens hi caben a la cuina, és a dir, tot està superprogramat i dissenyat per poder assolir els menús de cada dia i que no hi hagin excedents. A l'hora de dissenyar els menús, com us he comentat abans, hi ha el programa de revisió de menús escolars, que és el PREME, que ve des del Departament de Salut. Aleshores, aquest departament, com us he comentat abans, que també va fent variacions en aquestes tendències any a any. Aleshores, ens trobem, per exemple, amb una reducció bastant dràstica de la proteïna animal. Aquí ens trobem amb aquesta dificultat de cara també a les famílies. Som una societat que venim d'una cultura alimentària on no entenem un àpat sense que hi hagi alguna de carn als nostres plats. Aleshores, sí que és veritat que hi ha una tendència per part d'una part de la societat en aquest canvi, però no és el model més extès. Per tant, quan nosaltres presentem uns menús davant d'unes famílies i veuen que un dia no hi ha carn, no hi ha ou, no hi ha peix, hem de fer una tasca, moltes vegades en reunions que es programen, per poder informar i fer una miqueta de pedagogia sobre quin és aquest sistema i aquest model alimentari. Disculpa, que et talli un moment. Entre el vídeo i la superexplicació, crec que és claríssim el privilegi, tant de bo tots els nens que mengen al menjador escolar poguessin alimentar-se d'aquesta manera. Però aprofitant aquest espai de transferència de coneixement, abans que se'ns acabi el temps, m'agradaria demanar si hi ha alguna persona dels participants que té alguna pregunta que et vulgui fer directament. La veritat és que ja ens has deixat sense pràcticament dubtes, està superben explicat, però potser si algú vol fer una pregunta abans que se'ns acabi el temps, seria ara el moment. Felicitar-vos realment pel projecte, per realment que no és un projecte, sinó que és una realitat i que realment té un impacte positiu, però no només en el dia a dia del que és a nivell de salut dels nostres nens i nenes, sinó a nivell també pedagògic, perquè tot això que s'està llaurant ara amb els menjadors, realment això es recollirà després amb el futur i amb les properes generacions. Fins i tot jo crec
que poden fer pedagogies als fills, als propis pares, no? A dintre del que són les mares, dintre del que és a casa seva. Has comentat totes les barreres, però si ara mateix haguessis de posar quina és la principal barrera d'aquest model, que vosaltres, perquè al final, si és tan meravellós, hauria d'estar implementat a totes les escoles. Quina és la principal barrera que us esteu trobant i que tot i evolucionar, tot i que hi ha més consciència, que el consum també està canviant, considereu que encara hi és? Trobo que hi ha diferents que són molt importants. Un és l'administració pública, que crec que no dona el recolzament a aquest model alimentari com es mereix. És a dir, quan l'administració pública, el preu màxim que regula el preu del servei de menjador, no hi ha distinció entre o sigui, no hi ha distinció en el preu segons la qualitat que tu poses en el plat. Una empresa que posa producte convencional pot vendre el menú al preu màxim, igual que ho hem de fer nosaltres per poder cobrir costos. I una altra dificultat, inclús en les mateixes licitacions que es promouen des de l'administració, es dona molt més pes al preu, en molt cas, que a la qualitat. Per tant, hi ha de vegades propostes que arriben a ser temeràries o que el que fomenten és el producte convencional i de molt baixa qualitat. Vinculat a això també, i evidentment vinculat al preu, el menjador escolar, la quota és un esforç molt important per les famílies. Aleshores, en molts casos, elles també prioritzen aquells 20 cèntims menys d'aquell producte, o sigui, d'aquell menú dia, que si realment te pares a pensar el que són 20 cèntims en un menú al llarg d'un mes, són 4 o 5 euros de diferència d'un tipus de menú a un altre. Però hi ha molt baixa cultura alimentària. I això s'ha anat perdent des que la indústria alimentària ha agafat més força, des que el producte congelat, preelaborat, precuinat a casa ha guanyat més força i s'ha perdut una mica aquella essència de quan les mames, les iaies cuinaven a casa, potser perquè el nostre model societari era també molt diferent. Aleshores, principalment ens trobem, i després un altre tema molt important que ens trobem nosaltres, almenys a l'hora de gestionar el dia a dia, perquè, com he dit, tenim molt menys marge, per tant, el nostre impacte és molt més gran, i és que nosaltres som intermediaris de moltíssims ajuts a menjador. Hi ha escoles que un 80% dels usuaris són perceptors d'ajuts a menjador. Hem arribat a suportar fins a 7 mesos d'impagament per part de l'administració pública. Això, evidentment, ens tensiona d'una manera bàrbara. Hem intentat treballar de la mateixa manera amb banca ètica, però la banca ètica no ens ofereix productes que ens acompanyin en aquestes necessitats, per sufragar, per no entrar en risc, i al final hem hagut de tirar també de la banca convencional, i és que arribem a suportar demores en pagaments de més de 250.000 euros. Per una empresa com la nostra és un impacte enorme, que segurament per una empresa multinacional o on el seu marge és molt més gran, tenen aquesta capacitat de suportar-ho sense deixar de dormir per les nits. Principalment ens trobem aquests grans... Sí, no, home, Déu-n'hi-do. És que al final el que me n'adono és que s'està apostant o es vol transformar el que és el teixit empresarial per models exemplars com el vostre, i realment no hi ha coherència perquè no s'està acompanyant analitzant realment quines necessitats té aquest model de negoci per realment poder-ho cobrir. Totalment. I és, a banda d'aquest incompliment amb els terminis de pagament, és que ja la mateixa administració promou licitacions de servei de menjador on, com us he comentat, els preus poden arribar a ser temeraris. No per una empresa convencional macro gran, que s'abasteix d'una altra manera, però sí que limita molt les opcions per les altres. Gràcies. Moltes gràcies a les dues. Pel xat tenim a la Luz de Green Events Barcelona que ens pregunta on podem trobar receptes amb verdures locals no convencionals. On podem trobar, perdona?
receptes amb verdures locals no convencionals. Suposo que et refereixes, Luz, no sé si no pots activar el micròfon o entenc que varietats més locals, que no són tan conegudes, que s'han de recuperar, etc. Si això també ho introduïu als menús. Entenc que va per aquí. Sí, correcte. Nosaltres almenys sí que en diferents canals de comunicació que tenim amb les famílies de les escoles fem un butlletí mensual i sí que treballem a través de la nostra nutricionista una varietat de receptes. Ara, trobar receptes en producte local? Seria qüestió de mirar-ho, hi ha moltes. No, però no parlo de locals solament, sinó no convencionals. És a dir, Que no sigui... que no siguin conegudes, que és per a recuperar la biodiversitat. Tu també has comentat això. Nosaltres sempre, en moltes ocasions, el que intentem treballar amb els menjadors, el que passa que la guia, el PREME, no sempre ens ho permet. Nosaltres venim d'una cultura del plat únic, molt important, acompanyada per complementar segurament d'una amanida, no? Aquells macarrons amb costelló o aquell combinat de mar i muntanya, i això eren molt els nostres orígens també. El que passa que malauradament dins els menjadors escolars no sempre ho podem dur a terme. El que sí que intentem recuperar són varietats d'aquell producte que en alguns casos ja no s'empren, més que receptes que se surtin de lo convencional, perquè la introducció en un menjador escolar és molt complexa. I les famílies, nosaltres considerem que una recepta l'hem de deixar de banda o no té bona acceptació, mínim s'ha d'intentar oferir 3 vegades. Però quan una família, el seu fill, durant 3 vegades ha provat allò, no ha menjat perquè no li ha agradat, se'ns tiren al coll. Nosaltres intentem transmetre a les famílies que educar el paladar és una qüestió d'hàbits i és una qüestió d'acompanyament, però no sempre trobem aquest recolzament. Perquè per una família que el seu fill igual un dia no tasti el menjar perquè no li agrada, on han anat a parar els meus 7 euros. I aquest és una mica la dificultat també que ens trobem, que és l'educació alimentària que existeix a la nostra societat. Quan dius d'introduir varietats, aquí, quines varietats? Bueno, diferents tipus de varietat de pomes, es treballen diferents tipus de llegums, per exemple, la llentia vermella, que té menys pell, però que habitualment acostumem... Vaig mirant el David perquè ell és el cap operatiu, però habitualment es menja la llentia pardina, per exemple, si no m'equivoco, és la més habitual. La quinoa d'aquí també, feta a casa. La quinoa. Sí. Com a cereal. La part operativa. Hola, què tal? Bueno, és que la pobra Bea li estava fent preguntes que dic que crec que ja s'està ficant aquí amb un tema que potser no domina tant, no? El tema de les receptes gastronòmiques és una mica complexa perquè quan estem en una edat tan temprana com és la infantesa, normalment intentem donar unes receptes molt bàsiques on es pugui degustar la matèria primera i que dintre d'un consens de la comissió de menjador de l'escola podem intentar elaborar, no? És a dir, quan hem dit que podem fer plats de mar i muntanya, són aquests clàssics guisats de cigró, calamars, amb pollastre. Doncs això, a nivell, com deia la Bea, a nivell cultural, això és una mica que ja ha passat de moda, no? Això tu tens de menjar o bé a un restaurant i amb ulls d'adult, però no ens enganyem, els nens no són pas tontos, és a dir, si el menjar està ben elaborat,
us puc ben garantir que disfrutaran d'aquest plat. És veritat que tindran aquesta dificultat on vegin coses que no ho veuen a casa, no? O aquestes famílies que quan van als restaurants, el meu fill, els hi donem el menú infantil, que és un despropòsit en moltes ocasions, no? Aquests clàssics de nuggets amb macarrons amb tomàquet, no? I el pare s'està menjant un entregot. I, ostres, doncs, dona una miqueta, que segur que ho disfrutarà en vez d'aquests nuggets. Si vols, li poses una miqueta de ketchup, però segur que ho sabran apreciar. Treballem amb diferents tipus de cereals, el mil, el bulgur. Intentem també rescatar alguna llavor que no gaire convencionals, com és la mongeta del ganxet o el ronyó, el cigronet de la noia, varietats del territori. I ja et dic, intentem crear unes receptes dintre dels menús de les escoles senzilles però ben fetes i de qualitat, naturalment. I respecte al tema del desbaratament, ja han sortit unes imatges d'uns infants en un menjador. Aleshores, el que fem, primer que tenim es fa un acompanyament al... Sí que te'l donem. Ara te l'escriurem, Luz. Primer que tenim com es diu? Lo que tenemos en los coles. Un roll-up. Això, tenim uns roll-ups preparats per ells, amb imatges, que és la gana de balena, la gana de pardal. Es treballa amb els infants que dins d'uns mínims que han de menjar, que no mengin per la vista, sinó que més val que primer es posin el que creuen que menjaran, després amb l'oportunitat de repetir. Aleshores, el que fem durant un temps és pesar cada dia què és el que es llença a les escombraries. Al principi només ho vam fer amb el primer, segon i les postres. Hem incorporat el tema de l'aigua, tenint en compte tot el que encara estem passant amb el tema de la sequera, i també ho hem fet amb els tovallons de paper, perquè dins del nostre projecte sempre ha estat fomentar que les famílies portessin tovallons de roba de casa. És una batalla molt complicada. Aleshores, amb els infants també pesem totes aquelles deixalles de tovallons perquè puguin prendre consciència, i a partir d'aquí també se'ls explica quants arbres, quanta aigua, quanta electricitat es necessita per poder generar aquests tovallons que en un no res se'n van a les escombraries. Moltes gràcies. Andrea, no sé si ens podem extendre una mica més perquè hi ha preguntes al xat. Hauríem d'anar acabant ja, que hi ha una altra reunió ara. D'acord. Per Zoom, sí. El Lluís Serra ens pregunta si ens podeu respondre molt breument. Com veus el llarg recorregut que hi ha en relació a la millora entre salut i medi ambient? Doncs jo crec que dependrà de la valentia de l'administració. Quan passin de recomanacions a obligatorietat, s'ha acabat el bròquil i començarà que això sigui una realitat. Ja està. I segurament que les empreses es posaran les piles. I així hem vist que som capaços d'assolir fites que potser en un altre moment deia que seria impossible. Però si l'administració es posa les piles, jo crec que nosaltres anirem darrere. Moltes gràcies. Bé, puc intervenir? Em sentiu? Sí. Em sentiu? Bé, diguem la pregunta aquesta sé que és molt ampla i molt complicada. M'ha agradat molt la teva intervenció, Beatriz, i m'ha lligat molt amb un tema que les posaré. Suposo jo que no tinc gaire temps, en talleu quan vulgueu. De fet, estem fora de temps, em sap greu. Perdó? Estem fora de temps, hauríem d'estar...
Doncs bé, ho deixo. Potser ens pot passar l'enllaç del projecte pel xat i ens el mirem? Sí, si voleu. Què us deixo? El meu e-mail? O el O de projecte, bé, jo la soc... web? Això, Associació Gironina d'Orientació Empresarial. O sigui, aquí, bueno, és una associació de gent que la gran majoria estem jubilats, però pensem que encara podem aportar alguna cosa a la societat i ho fem tot des del voluntariat. Per tant, si entreu a la pàgina web Associació Gironina d'allò i voleu contactar amb nosaltres, doncs ens envieu un e-mail i tal, i jo personalment poseu-hi el meu nom, Lluís Serra, i us contactaria amb vosaltres. Moltes gràcies, Lluís. Jo en el xat, Lluís, he deixat... I parlaríem del tema. La setmana que ve estaré fora de viatge i tal, si no us contesto i tal, doncs no, o us contestaré des del mòbil i tal, però bé. Els direm que insisteixin. Doncs Perdó? moltíssimes gràcies per l'aportació, Lluís. Doncs molt bé, gràcies a vosaltres. Gràcies. I res, simplement arribats en aquest punt, només em queda com a Col·legi d'Ambientòlegs de Catalunya agrair la confiança de sempre a respon.cat que té amb nosaltres i agrair-vos, Beatriz i David, el vostre temps. I molt especialment la labor de tot l'equip d'Equarrels que de forma pionera us posiciona com a referents de l'alimentació saludable i responsable, sent una empresa que treballa compromesa amb les persones i el medi ambient. Per tant, un plaer haver compartit aquesta estona. Moltes gràcies. De res. I a la resta de persones assistents, desitjo que aquesta sessió us hagi resultat inspiradora, sobretot útil, i malgrat que siguem els peixos petitets d'aquest oceà, sabem que gota a gota, i també amb una mica d'ajuda de la normativa, no ens enganyem, cada cop serem més els i les que treballem per una societat més justa. Per tant, no serà fàcil, però està clar que és possible. I llavors sessions com la d'avui ens ho demostren. I res, fins aquí, estem ja fora de temps, gràcies i seguim endavant. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Bona tarda. Bona tarda. A reveure. Adéu, gràcies. Adéu.